O sigui que n'hi ha feina per a tots. Una altra activitat que està portant-se a terme és el d'Astro per a tots. Es tracta de tot gratuït, són fondos de salvapantalles, d'escriptori per al mòbil, intentant pillar coses que atrauen molt a l'alumne, intentant enganxar-lo també un poquetet a este carro de l'Any Internacional de l'Astronomia. Al final teniu tota la pàgina de l'Any Internacional on està tota aquesta informació. Però bé, nosaltres també com a associació de docents també ens interessa un poquet la docència i els materials. N'hi ha una activitat que és Astroeducat que està estructurada en diversos nivells, per a primària, per a secundària i per a universitat. Encara que doneu secundària, no deixeu de veure també la part de primària perquè n'hi ha activitats que són boníssimes i jo quan hi vaig entrar al·lucinants. Us ensenyo algunes de primària que a mi em van impactar molt. Aquesta és la pàgina web on hi ha diverses activitats que podeu descarregar-se tot de manera gratuïta. Penseu que n'hi ha un gran esforç humà i econòmic i en l'objectiu que siga tot gratuït. Una de les activitats que vos dic és la de fer un planetari i que es quede com a una estructura fixa al centre. Jo que em pensava que era algo molt difícil, estava clavat en primària i és perquè ja s'ha fet, com es posen les fotografies, en centres de Catalunya i estan aguantant perquè en concret crec que té més de 10 o 12 anys, o sigui que són coses que pot perdurar en el temps i a més està molt ben explicat, vos donen totes les maquetes, vos diuen pas a pas com poder fer-ho. O sigui que jo vos convido a que entreu i descarregueu fullegeu un poquetet i seleccioneu també, perquè un dels problemes de tanta informació és la sobreinformació. Vale, gràcies. En secundària també teniu molt de material, que alguns d'ells n'hi ha gent de la Curie que està relacionat amb ell. Altra activitat, ella és una astrònoma perquè també és un projecte pilar, en el sentit de promoure la igualtat. És un calendari que es pot també baixar de manera gratuïta. En definitiva, crec que és el moment propici de fer activitats. Si bé pa este curs, la cosa ens queda un poquet curta, penseu que l'Any Internacional de l'Astronomia dura fins a desembre, entonces possiblement estem en un període de poder planificar el primer trimestre del curs que ve i preparar alguna de les activitats, perquè l'astronomia és una activitat que enganxa molt i que pot ser un fil d'unió per a descobrir la ciència en general. Tota aquesta informació la podeu tindre en la pàgina web de l'Any Internacional de l'Astronomia i per últim, totes les institucions, suposo que després en la pàgina web de la Curie tindreu penjats de les presentacions i tindreu aquesta informació. Està fent-se gràcies a l'esforç de molta gent i no voldria acabar, com a col·lectiu d'ensenyants, fer una xicoteta reivindicació i solidaritat amb els companys de secundària, sobretot per les últimes declaracions, mostrar-vos aquestes grafies de xino mandarín, almenys això és com el que em dia a mi el Google, la traducció al xino mandarín de dues paraules molt famoses que tenen que fer-se molt famoses. Són aleshores i gaire. Moltes gràcies.